Els més petits dels amics dels museus Dalí han pogut participar d'una visita guiada molt especial al Teatre Museu de Figueres. L'artista Petra Blasman els ha explicat curiositats del personatge i de l'obra daliniana. Sabíeu, per exemple, que Dalí recargolava els seus bigotis amb mel? Mel, sí. Moltes vegades ficava mel en els bigotis. També hi ha fotos de Dalí amb gotes de mel que cauen dels bigotis i mosques a sobre que estan menjant de la mel. Aquesta activitat adreçada a nens i nenes de 3 a 12 anys s'ha realitzat en grups reduïts els dies 29 i 30 de desembre a les 11 del matí, amb el museu ple de visitants que han aprofitat aquestes vacances de Nadal per apropar-se fins a Figueres. Els nens han mostrat un especial interès per l'exposició temporal Dalí Disney Destino, que es pot visitar fins al 8 de maig. El recorregut s'ha complementat amb el taller Surrealitza't, un missatge per al Museu Dalí de Florida, on la mainada ha fet els seus collages per enviar als Estats Units. És una visita familiar que hem fet. Hem mirat els quadres, hem explicat la manera de treballar d'en Dalí i al final de la visita hem fet un collage, cada nen el seu, un collage surrealista amb elements que apareixen molt sovint en les obres de Dalí i també amb el fons del paisatge de Cap de Creus per Lligat, on sempre ha viscut, i també amb elements del museu, de com és el museu ara. He dibuixat la cara d'en Dalí menjant-se un tros de pa. Hi ha 2 barres de pa, una piràmide, 2 ulls, 2 paisatges de Cadaqués, uns talls de cúpula, uns llavis i un tall de pa. La mirada dels nens és curiosa i es fixa en tots els detalls de l'obra daliniana. Havia un quadrat de color verd que sortia a la cara i com fas així, surt gran. A mi sempre m'agrada molt mirar el quadre del pa, la panera del pa, perquè a dins del pa hi ha formes que podrien ser tot el que es podrien imaginar els nens. Doncs un nen ha vist un paisatge, una platja, un altre ha dit que ha vist un animal, la cara d'un porc. I em sembla que això és exactament el que volia en Dalí, que tothom vegi el que s'imagini aquí dins i així els quadres ens donen moltes oportunitats per veure altres realitats. Aquestes petites obres dels joves amics dels museus Dalí que s'han fet en aquest taller també s'exposaran en alguns aparadors de botigues de la ciutat.